El Festival Castell de Peralada celebra el seu quart de segle tornant a la producció operística i ho fa amb una aposta arriscada. Som al Castell de Peralada, els jardins, un marc incomparable. Vengo a ver la funció de l'Orfeo Eurídice, la nova producció de La Fura dels Baus. Dirigit per Carlos Padrisas. El més difícil ha sigut posar en escena els músics, que normalment sempre estan al fossar. Nosaltres els hem fet pujar cap aquí dalt, creant un efecte que són com una arpa que vibra, que és l'arpa d'Orfeo, i obre les portes a l'infern. 38 músics pertanyents a l'orquestra Band d'Art i al cor de cambra del Palau de la Música actuen a la vegada que interpreten enmig d'una escenografia audiovisual. Vengo de Avignon y dejé el festival allá en Avignon para venir en Peralada. Espero que sea un espectáculo extraordinario. Espero pasarme muy bien. Así que bueno, ya pienso que va a ser estupendo. Espera, ¿qué farán? ¿Qué farán? Si Gluck deu estar a la tomba allá... Ja ho veurem. Home, jo espero una sublimació dels sentits. En la versió que dirigeix Padrisa, els seus personatges protagonistes els interpreten la soprano espanyola Maite Alberola i la mezzosoprano georgiana Anita Rajvelishvili, dues cantants emergents. I com anem de mitologia grega? Orfeo Eurídice, som marítim muller. Orfeo, per què Orfeo? Perquè era un semideu de la música. Chica rescata de l'inferno a Chica. Bueno. Una semideïtat con un simple bastón no es aceptable. La dona mor, se'n va a l'Hades, o sigui, a l'infern, Orfeo la segueix fins a l'infern. La recupera, però en un moment de sortir me penso que ella té una condició que és no mirar enrere o una cosa semblant i al final, digue, com sempre, fotre la pota i au. De Gluck me trau la seva simplicitat. Fa una bona història com és Orfeo i Eurídice, un bon drama i una música contundent i simple. Es considera com el gran renovador de l'òpera i el seu moment va ser supercontemporani. I creiem que ara, 250 anys després d'haver fet aquesta òpera, ja és el moment també d'integrar els músics a dintre de l'òpera. Bueno, es completamente novedoso, un rejuvenecimiento de la ópera. Creativos, innovadores, contemporáneos y audaces. Ja està molt bé que es faci això i que els grans teatres i els petits teatres s'animin a convidar nous directors i a despejar una mica aquesta, que moltes vegades cartronades produccions d'òpera. Ja arriba l'hora esperada. Doneu-nos la mà i us portarem de viatge per la Grècia clàssica. Però sobretot, no mireu enrere.